Bon dia a tots. Benvinguts i benvingudes a la sessió informativa sobre l'addenda al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Des de la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat, juntament amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, doncs, hem considerat pertinent doncs, agendar aquesta sessió informativa sobre l'addenda, sobre la modificació del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, atès que doncs, va ser aprovada aquesta addenda a finals de l'any passat. Conté doncs, molta informació nova, innovadora, que considerem doncs, que cal traslladar. Per tant, doncs, la voluntat d'aquesta sessió és doncs, fer-vos partícips de tots els de totes les novetats que inclou aquesta addenda, aquesta segona fase del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, doncs, perquè doncs, tots tinguem coneixement com evoluciona el mecanisme de recuperació i resiliència i, en especial, doncs, quina afectació pot haver-hi a nivell de Generalitat de Catalunya. La sessió la impartirem des de la Direcció General, en concret jo mateixa, Gemma Gener, i el meu company Marc Puig, que realitzarà la segona part de la sessió. Recordar-vos dues qüestions a nivell més pràctic. Teniu el Questions and Answers. Aquí podeu adreçar-hi totes les qüestions, dubtes que se us generin al llarg de la sessió. Us anirem responent progressivament. Punt número 1, podeu fer servir doncs, el Questions and Answers per aquesta finalitat. Punt número 2, doncs, recordeu que aquesta sessió serà gravada i que penjarem a la web de l'Escola d'Administració Pública. D'acord? Tindreu a la vostra disposició doncs, la gravació i la presentació. Per tant, amb aquestes sessions, qüestions més preliminars, doncs, iniciem doncs, més profundament, comencem, endinsem-nos en el contingut de la sessió, que passem doncs, a detallar-ne aquest índex de continguts. En primer lloc, expliquem doncs, un marc general, un context on trobem aquesta addenda, on s'emmarca. Posarem doncs, de relleu què és el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, què suposa l'aprovació d'aquesta addenda. D'acord? Això com a punt número 1 d'aquest índex. En segon lloc, ens endinsarem amb la pròpia addenda. Quines modificacions inclou? Què suposa doncs, l'aprovació de l'addenda? En tercer lloc, doncs, explicarem quines inversions es detallen en aquesta addenda, què inclou, quin és el contingut doncs, que conté l'addenda. El punt número 4 parlarem d'oportunitats i riscos, una anàlisi més qualitatiu doncs, de què veiem o què pot suposar en quant a, doncs, a oportunitats i riscos la posada en marxa de l'addenda i després a nivell descriptiu doncs, us facilitarem doncs, enllaços als documents doncs, publicats referents a la pròpia addenda. Comencem amb aquest marc general. En primer lloc, doncs, volíem fer un repàs de la cronologia, del cronograma d'aprovació de tot el programa Next Generation, d'acord? Sabeu que els Next Generation doncs, van iniciar-se, van aprovar-se doncs, l'any 2020, arrel doncs, de l'estat o de la pandèmia derivada del coronavirus que va produir doncs, aquesta doncs, crisi social i econòmica a nivell europeu. Arran d'aquesta situació doncs, derivada de la pandèmia, doncs, la Comissió Europa va decidir doncs, aprovar aquest programa Next Generation com a instrument excepcional de recuperació doncs, temporal en el marc d'Europa. A partir d'aquí, una vegada teníem aprovat aquest programa excepcional de recuperació, el programa Next Generation, doncs, a Europa, el Consell d'Europa va començar doncs, a articular els mecanismes doncs, de desplegament doncs, d'aquest programa. En primer lloc, doncs, el febrer del 21 va aprovar el reglament que aprova el mecanisme de recuperació i resiliència, d'acord, en el qual doncs, els estats membres es converteix en el marc de referència dels estats membres
doncs, per executar o per presentar els seus plans nacionals de recuperació. En quant a l'estat espanyol, doncs, a l'abril del 21, Espanya va presentar el seu pla de recuperació d'acord amb aquest reglament. Val? La comissió va aprovar el seu pla de recuperació al juny del 21 i aquest pla de recuperació era la primera fase del pla, la primera fase del pla que suposava doncs, el desemborsament doncs, de la part de la part de subvencions, de transferències no reembossables, 70.000 milions d'euros que englobaven la primera fase del pla, la que Espanya va presentar i posteriorment va ser aprovada per la comissió l'any 21 i que s'ha doncs, anat desplegant doncs, a l'art del 21, 22, 23 i 24. Encara estem doncs, amb la primera fase del pla doncs, en marxa. En segon lloc, tenim ara l'addenda, que va ser doncs, aprovada aquest octubre de l'any passat, de l'any 2023. Doncs aquí aquesta addenda doncs, complementa el pla inicial presentat per Espanya. Val? I aquí, com a particularitat, doncs, destacar doncs, que l'addenda doncs, permetrà mobilitzar la totalitat de fons als quals pot disposar Espanya, que inclou no només la part de subvencions, que ja està mobilitzada amb la primera part del pla, sinó que permetrà mobilitzar doncs, la part de transferències reembossables, la part de transferències de préstecs. D'acord? Aquí doncs, tenim gairebé més de 63.000 milions d'euros, 63.000 milions d'euros per la que entre els quals doncs, es preveu una petita part per transferències no reembossables, per subvencions, però el gruix més gros doncs, va per la part de préstecs. Aquesta és la cronologia doncs, des de que es va aprovar l'instrument Next Generation fins que actualment doncs, hem anat desplegant doncs, Espanya ha anat desplegant els mecanismes per accedir a aquests fons addicionals que ha posat a disposició dels estats membres la comissió, val? Primer amb la fase 1 del pla, ara amb la fase 2, amb l'addenda, i doncs, sapigueu que el que comentàvem, que és un pla temporal, que el període d'execució màxim finalitzarà el 2026, per tant, doncs, tenim molt poc marge, el marc temporal és bastant limitat per executar doncs, aquests més de 163.000 milions d'euros que Espanya pot accedir tant en fase de subvencions com en fase de préstecs. Aquí, doncs, a nivell pressupostari, a nivell de recursos, es volíem doncs, traslladar doncs, com s'han distribuït aquests recursos a través dels Next Generation. Veieu que el pressupost de la Unió no només està dotat amb fons Next Generation, sinó que tenim el marc financer plurianual, que és el marc temporal. Enguany tenim la vigència del període 21-27, doncs, que doncs, conté doncs, els recursos propis per fer les polítiques públiques de la Unió. En aquest sentit, doncs, el pressupost de la Unió està dotat amb recursos, no? Que molts són destinats doncs, a la política de cohesió doncs, per fer front o per fer front a les desigualtats territorials dels diferents estats membres. Aquí doncs, podeu veure reflectits quins són els recursos que formen part d'aquest marc financer plurianual, per exemple, doncs, recursos destinats a FEDER, recursos destinats a la política agrícola, o altres fonts que s'articulen mitjançant programes competitius que articula pròpiament la comissió. El pressupost en aquest període, també el 21-27, en concret fins al 26, perquè el marc temporal del mecanisme doncs, arriba fins al 26, doncs, el pressupost doncs, s'ha dotat d'aquests recursos addicionals que són o que formen part de l'instrument Next Generation, d'acord? Tenim més de 800.000 milions d'euros destinats a la recuperació econòmica i social de les economies dels estats membres, d'acord? I doncs, per accedir a aquests recursos, ja hem comentat, els estats membres han hagut de presentar propostes de plans nacionals que doncs, vehiculin o puguin vehicular doncs, amb aquests recursos que paulatinament, en compliment de fites i objectius, doncs, poden anar rebent.
En concret, a Espanya, doncs, podem disposar d'aquests 163.000 milions d'euros. La fase 1, com comentàvem, destinada a la part de subvencions, 69.000 milions d'euros en plena execució. Això, doncs, està ja vigent, forma part de la fase 1 del pla. I la fase 2, que és la que ensenyem avui, doncs, és la que forma part de l'addenda, d'acord, aprovada a finals d'any. Aquests 93.500 milions d'euros als quals Espanya podria accedir, a bona part en forma de crèdits i la resta doncs, en forma de transferències i una petita part doncs, que podria venir del programa REPowerEU. Pel que fa al fons Next Generation, no només està format per l'instrument Mecanisme de Recuperació i Resiliència, també un dels instruments que estan dintre dels Next Generation són els fons RIAC, d'acord? Aquí des de la Direcció General, des de la Unitat de Programació de Fons Europeus, també es gestionen recursos que ha rebut Espanya, aquests mil, ai, Catalunya, disculpeu, aquests 1.700 milions d'euros que doncs, a nivell de Generalitat de Catalunya doncs, estem també gestionant i coordinant doncs, des de la Direcció General de Fons Europeus. D'acord? Per tant, com a instruments essencials dins aquests Next Generation, el mecanisme és l'instrument doncs, de més volum de recursos destinats provinents dels Next Generation i és constitueix doncs, aquest nucli del fons de recuperació, amb la finalitat doncs, de donar suport a aquestes inversions i reformes de tots els estats membres i amb la voluntat d'aconseguir aquesta recuperació sostenible i resilient, doncs, a la vegada que promoure prioritats doncs, ecològiques i digitals dins de la Unió. En quant als REACT, doncs, com a mecanisme o com a particularitat a destacar, doncs, són fons estructurals que operen amb major flexibilitat i agilitat que els propis fons estructurals als quals estem acostumats, com per exemple podria ser un FEDER. D'acord? La seva execució doncs, es converteix en més àgil i en més flexible i l'objectiu doncs, també suma a la del mecanisme. L'objectiu és promoure la recuperació doncs, econòmica digital i resilient d'aquesta economia. Aquí, doncs, a nivell doncs, descriptiu, veieu els dos instruments de major pes dintre aquest fons Next Generation, el mecanisme de recuperació, ara dèiem com el major instrument amb major part de recursos que aglutina bona part, la major part dels recursos provenients dels Next Generation, doncs, que té l'objectiu doncs, de construir aquestes bases socials i econòmiques de l'Europa de les noves generacions, d'acord? En els àmbits que us comentaven, transició ecològica, transició digital i reindustrialització. I en quant al RIAC, com el segon instrument amb major dotació de fons provenients dels Next Generation, doncs el que dèiem, operen com a fons estructurals, més flexibilitat, agilitat en la seva execució i l'objectiu doncs, és força similar, promoure la recuperació econòmica digital i resilient de l'economia. Aquí veieu les temàtiques doncs, que promouen i les actuacions doncs, que nosaltres estem executant a nivell de Generalitat doncs, s'emmarquen dins aquestes àrees o prioritats d'inversió. Aquí us volíem doncs, fer un repàs del que ha suposat aquesta fase 1 del pla, la que va presentar Espanya per poder accedir a aquesta part de subvencions, aquests 70.000 milions d'euros de subvencions. Doncs, com dèiem, el 2021 es va aprovar el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, donant compliment al reglament doncs, 241 barra 2021, que imposava l'obligació als estats membres de la Unió de remetre a la Comissió el seu respectiu pla de recuperació, transformació, Pla Nacional de Recuperació, Transformació i Resiliència. Aquesta primera fase, doncs, com s'estructura? Doncs està formada per diferents reformes i inversions i l'objectiu és el que us comentaven, mobilitzar els gairebé 70.000 milions d'euros de transferències, d'acord? A les quals nosaltres podríem accedir. L'estructura o l'arquitectura bàsica d'aquest pla, doncs aquí la veieu, és un pla molt complex, molt ambiciós, està format doncs, per quatre eixos. Aquí teniu transició ecològica, transformació digital,
cohesió social i territorial i igualtat de gènere. Després doncs, es desgrana amb diferents palanques, amb 10 palanques. A continuació veiem que aquestes palanques doncs, es dissolen en components i a partir d'aquí doncs, tenim les inversions i les reformes doncs, que donaran lloc a aquestes actuacions que ens serviran per materialitzar doncs, l'execució d'aquests fons. Quan arribem a nivell d'inversions i reformes, doncs, què passa? Doncs, rebem recursos i a partir d'aquí doncs, es van distribuint els ministeris com a òrgans decisors del pla doncs, distribueixen els recursos i ho poden fer doncs, de diferents maneres. Aquí teniu, en resum, la manera d'articular dels recursos, la manera com s'han articulat els recursos de la primera fase del pla. L'Estat, en primer lloc, pot convocar, pot realitzar conferències sectorials, això què vol dir? Que reuneix a les comunitats autònomes i distribueix recursos al territori. Això doncs, afecta de ple a la Generalitat perquè com a receptor de fons via les assignacions que rebem per part de les conferències sectorials, doncs, hem d'articular mecanismes per doncs, posar a disposició de la ciutadania del teixit econòmic i social aquests recursos. Com ho fem? Doncs, quan rebem una assignació d'algun determinat ministeri, el departament competent doncs, ha d'articular una línia de subvencions, ha de treure una licitació pública doncs, per doncs, posar a disposició o per executar aquests fons i mobilitzar aquests fons amb la major rapidesa possible. Quin és l'altre canal doncs, amb el qual es poden posar a disposició o articular els recursos que anem rebent? Doncs, a través de licitacions estatals, els propis ministeris, doncs, treuen els seus propis concursos públics, d'acord? De la mateixa manera, doncs, els propis ministeris doncs, treuen les seves convocatòries de subvencions. Aquí veieu doncs, la part de convocatòries estatals que impulsen els propis ministeris i a les quals doncs, tots ens podem presentar. Doncs, també és un mecanisme doncs, per començar o per executar els recursos de la part de subvencions. I finalment, el canal que també utilitza l'Estat per posar a disposició doncs, els recursos és a través de concessions directes estatals. No hi ha concurrència, l'Estat o el Ministeri pertinent decideix doncs, articular una subvenció directa a una universitat o un ens local en concret per algun motiu evidentment justificat, doncs, també és un dels mecanismes que té l'Estat per doncs, executar els fons del mecanisme de recuperació i resiliència que hem rebut o que estem rebent en aquesta fase 1 de la part de subvencions. D'acord? Per tant, aquí teniu, a mode de resum, quina és l'estructura bàsica, com posem a disposició els recursos que ens van arribant de la part de transferències no reemborsables, val? I en essència, doncs, aquí és on estem treballant a nivell de Generalitat de Catalunya quan rebem aquests recursos provenents de les conferències sectorials, doncs els departaments de la Generalitat doncs, han de mobilitzar-los a través o en forma de subvencions o en forma de licitacions, convenis, també hi ha altres formes darrere, però els instruments doncs, que tenim doncs, per excel·lència són doncs, les convocatòries de subvencions i les licitacions, els procediments de licitació. Per tant, doncs, nosaltres també contribuïm a la posada en marxa o a l'execució d'aquests fons doncs, dels quals doncs, l'Estat n'és el beneficiari. Eh? Recordeu que estem parlant d'una subvenció directa que la Comissió atorga a Espanya i a partir d'aquí doncs, Espanya dissenya el seu pla i l'articula doncs, tal com us hem comentat ara mateix. Un altre dels elements rellevants que també us volem explicar, que forma part de la primera fase del pla i que també cobrarà especial rellevància en la segona fase, en l'addenda, doncs són els PERTEs. Eh? Els PERTEs doncs, van ser pensats o es van abordar com a projectes estratègics, d'acord? I aquí teniu els quatre ítems principals doncs, que, en quant a característiques que podem doncs, destacar-ne. En primer lloc, han de tenir gran capacitat d'arrossegament pel creixement econòmic i la competitivitat de l'economia. En segon lloc, poden tenir un component doncs, notable de col·laboració pública o privada.
Després, doncs, són pensats com a mecanismes d'impuls i coordinació de projectes molt prioritaris, val? També han de tenir un efecte tractor, han d'arrossegar, doncs, bona part de l'economia. Aquest també és un punt essencial que ha de tenir qualsevol PERTE i, doncs, són identificats i aprovats, doncs, a nivell de Consell de Ministres. Actualment tenim 12 PERTEs aprovats. Aquí en veieu les àrees, les temàtiques. Aquí tenim, doncs, per exemple, el PERTE del vehicle elèctric, el PERTE de la nova economia de la llengua, PERTE de salut, aeroespacial, PERTE relacionat amb energies renovables, hidrogen renovable i emmagatzematge, un altre vinculat a l'economia de les cures, un altre en relació al setè, a la cadena agroalimentària intel·ligent i sostenible, en relació a l'economia circular, temes del sector naval, molt important el desè sobre la digitalització del cicle de l'aigua, l'11 relacionat amb tema de microxips i l'últim, descarbonització de la indústria. Són projectes estratègics que vehicula, doncs, el govern, l'Estat, i, doncs, que s'articulen també a través bona part de convocatòries de subvencions. Per tant, doncs, una part més o una pota més que hem de tenir presents, que formen part, doncs, d'aquesta posada a disposició de recursos de la primera fase del pla i també de la segona, com veurem a continuació. Passem ara a descriure i a endinsar-nos pròpiament en l'addenda recentment aprovada, què suposa, què implica, quines modificacions, doncs, tenim a darrere. Aquí, en primer lloc, doncs, us en detallem, us descrivim el cronograma d'aprovació, les fases que ha patit, doncs, des de que es va presentar el projecte fins que finalment s'ha aprovat a finals d'any. Aquí veieu, el govern de l'Estat va presentar aquest projecte d'addenda gairebé fa un any, del desembre del 22, d'acord? Durant tot aquest 23 ha estat en negociació. Juntament, el document ha estat negociat bilateralment, ha estat comissió, d'acord? Finalment, doncs, arrel del consens, el consens arribat en quant a document final i contingut, doncs, es va presentar l'addenda el juliol-agost de l'any passat, del 23, i finalment, doncs, a l'octubre del 23, doncs, el Consell de Ministres va aprovar l'addenda i finalment ha estat aprovada per la comissió i ratificada pel l'Ecofin, d'acord? Pel Consell de Ministres. Ja tenim l'addenda en marxa, ja està vigent i, doncs, s'obre la segona fase del pla que ens permet, doncs, poder disposar de la part de préstecs, de més recursos, d'aquests recursos addicionals que, doncs, podem arribar a sol·licitar, que Espanya pot arribar a sol·licitar per assolir aquests 163.000 milions d'euros, doncs, als quals, doncs, podria accedir. Quins són les principals inversions, no, que tenim darrere aquests recursos addicionals que ens poden arribar? Aquí, doncs, l'objectiu és canalitzar recursos a través de reformes i inversions. Aquí parlem d'inversions, però també hi ha una part de reformes que convé destacar. L'addenda inclou, doncs, 17 reformes que complementen, doncs, la transformació de l'economia ja iniciada i consolidada, d'acord? En aquest sentit, avui ens centrarem en les inversions, però, bueno, sapigueu que també l'addenda, doncs, inclou, doncs, noves reformes. Com a exemple, doncs, tenim l'Estratègia Nacional de Lluita contra la Desertificació, la revisió de la Llei de Mercat de Valors o la Llei de Protecció dels Consumidors. També, doncs, a part d'aquestes nou reformes, se n'amplien 8 que ja previstes en la fase 1 del pla, eh? Aquí tenim, per exemple, podríem destacar, doncs, aquestes revisions de reformes ja previstes en la fase 1, doncs, temes com reforç de les infraestructures de transport o, per exemple, el llibre verd de finances sostenibles. Això en quant a reformes. En quant a inversions, doncs, l'objectiu quin és? Doncs impulsar l'autonomia estratègica
en els àmbits estratègics següents. Aquí els podeu veure. Van molt en línia o gairebé 100% en línia amb el contingut, la temàtica que ja preveia la fase 1 del pla. Doncs aquí doncs, continuem amb la mateixa dinàmica i, per tant, què finançarem, quins recursos mobilitzarem? Doncs els destinats a temes digitals, energètics, industrials, tecnològics, inversions sostenibles, part d'habitatges o sector agroalimentari, entre d'altres, d'acord? I finalment, doncs aquí us mostrem el calendari de desemborsaments. Amb l'addenda s'actualitza aquest calendari que inclou doncs, aquestes transferències addicionals i els préstecs, així com noves fites i objectius associats. Aquí sabeu que els desemborsaments que va demanant Espanya a la Comissió han d'anar lligats al compliment de determinades fites i objectius, d'acord? Per tant, doncs, amb l'addenda tenim noves fites i objectius a complir. Per tant, doncs, els desemborsaments que s'han inclòs amb l'addenda doncs, van lligats a aquest compliment. Aquí veieu en la columna doncs, les fites i objectius a complir i el calendari de finançament de sol·licitud, vaja, que tenim o que van lligats amb les fites i objectius a complir, d'acord? Espanya podrà rebre doncs, els propers 7 desemborsaments, val, amb l'addenda, val, i un prefinançament referent al Repower EU. Aquí veieu doncs, el calendari final de tot el pla, inclou doncs, la fase 1 i la fase 2, els imports que pot sol·licitar i les fites i objectius que hem d'acreditar haver complert per poder accedir a aquests recursos. D'acord? La comissió, evidentment, abans de fer el desemborsament, doncs, revisa que doncs, Espanya hagi acreditat el compliment de les fites i objectius que van lligades a cada desemborsament. Aquí veieu a la columna de la dreta doncs, la modificació dels calendaris vinculats del calendari vinculat a l'addenda pels períodes pels anys 24, 25 i 26. D'acord? I ara dono pas al meu company, al Marc. Ell us parlarà, ja entrarà més en contingut de la temàtica de la modificació dels aspectes més rellevants que ha suposat la posada en marxa de l'addenda i doncs, acabarà doncs, d'explicar-vos doncs, les principals inversions, aquests riscos i aquestes oportunitats que hi veiem darrere i doncs, després passarem a la part de preguntes que ens hàgiu de respondre a les preguntes que ens hàgiu formulat. Per tant, endavant, Marc. Bé, gràcies, Gemma. Bon dia a tothom. Doncs sí, com comentava la Gemma, la idea que tenim ara amb la presentació és entrar una mica més en detall en tot el que comporta l'addenda, quines són les principals modificacions a tots els nivells per poder saber una mica quin és el contingut. No? Hem vist una mica quin és el marc en el que s'inclou l'addenda, com han estat els processos de negociació, quines són els principals línies d'inversió i ara entrem una mica més en detall. Ja veureu que, sobretot, quan la Gemma ha comentat totes les línies d'inversió, anirem repetint una mica no?, sobre els eixos sobre els que girarà l'addenda. Per entrar més en detall, diguéssim, els elements més rellevants que té l'addenda, les principals modificacions, les classifiquem en tres nivells. Per un cantó, modificació de components. Hem vist en una diapositiva prèvia com s'estructurava tota la fase 1 del pla de recuperació, on hi havia tot un seguit de palanques, components, inversions i reformes. Per tant, es modifiquen 28 dels 30 components. Això significa que es modifiquen algunes inversions i algunes reformes. Sí, ho hem vist abans també, la Gemma ha mencionat algunes principals reformes que s'havien inclòs i també les principals o les 7 línies d'inversions principals. Doncs bé, això ve de la modificació de 28 dels 30 components. I a més es crea un component addicional, el component 31, que és el programa Repower EU, que també veurem una mica més en detall, que és un programa que es va crear un cop ja el programa Next Generation o l'MRR estava en marxa. Per tant, tots els estats membres han hagut de sol·licitar aquests fons pel Repower EU
un cop ja tenien en marxa els seus propis programes. Per tant, en el cas d'Espanya s'ha decidit afegir un nou component, que és el component 31, que versa sobre tot el tema de les noves fonts d'energia i el poder trobar o reduir la dependència energètica de l'exterior de la Unió Europea. A més, a més enllà dels components, també es modifiquen 52 mesures existents. Això, les mesures, diguéssim, és les fites i els objectius que s'han de dur a terme per assolir allò que s'ha pactat amb la Comissió Europea. Per tant, es modifiquen 52 mesures existents. També veurem un petit exemple de com aquestes es modifiquen, quina afectació tenen a la Generalitat, perquè aquesta sí que és la part, diguéssim, que afecta més als òrgans gestors de la Generalitat de Catalunya, no? Doncs, l'Estat ha negociat amb la Comissió Europea un seguit de fites i objectius, i aquestes fites i objectius, en alguns casos, es traslladen als departaments de la Generalitat. Doncs, en alguns casos, hi ha algunes modificacions que, bueno, us mostrarem alguns exemples de com s'han dut a terme. I, per últim, veurem quin és el pla o com s'està planificant el dur a terme el desemborsament dels 93.500 milions d'euros. Hem vist que els primers 69.500 eren tots en forma de transferència i quedaven tots emmarcats dintre de la fase 1 del PRTR, que ja la Gemma ha descrit en la introducció. Veurem ara els 93.500 següents, que no tots són en forma de transferències, sinó que només hi ha poc més de 10.000 milions d'euros en transferències i 83.000 en préstecs. Aquesta part de 83.000 milions en préstecs és la més novedosa perquè, diguéssim, no s'havia fet fins ara, no? Llavors, l'Estat està definint com es duran a terme tot el desplegament d'aquests préstecs per valor de 83.000 milions d'euros. Per tant, anem per parts. Comencem primer per la part de la modificació dels components, després veurem la modificació de les mesures, les fites i objectius, i per últim ens centrarem en tota la part més quantitativa de com es duen a terme el desplegament dels milions d'euros. Per una part, la modificació dels 28 dels 30 components. Modifiquem, ho hem dit, 28 dels 30 components. Aquí hem fet un petit resum d'alguns dels components, no són tots els 28 components, però bé, perquè veieu també que hi ha, com deia la Gemma abans, hi ha reformes i hi ha inversions, hi ha components, lògicament hi ha les dues casuístiques, però hi ha components en què es modifica o es crea alguna nova reforma o alguna nova inversió. Bé, com veieu aquí, a nivell de component, doncs el component 1 es crea una nova reforma per establir la zona de baixes emissions en municipis de més de 50.000 habitants. El component 2 s'aprova una inversió pública de promoció d'habitatge social i també una reforma de la llei del sòl. El component 3 es fan reformes en temes de malbaratament d'aliments i millora de polítiques agrícoles i ramaderes. El component 4 es fa una reforma, o el que destaquem és una reforma en temes de l'Estratègia Nacional per combatre la desertificació que ha mencionat la Gemma abans. Del component 5, per exemple, tenim inversions per recuperació d'aqüífers i digitalització del cicle urbà de l'aigua. Aquesta part del cicle urbà de l'aigua o de digitalització del cicle urbà de l'aigua és important i també queda marcada dintre dels PERTEs. Veurem la importància també que guanyen els PERTEs dintre de la renda. És a dir, com us ha explicat la Gemma, són 12 PERTEs, els quals l'Estat considera que són els projectes tractors i transformadors de l'economia, no? Doncs, en conseqüència, a la renda s'ha reforçat tot el que seria el tema dels PERTEs. Llavors, veureu que totes les 12 línies de PERTEs que ha descrit la Gemma abans s'aniran repetint durant la presentació, no? Per tant, aquí ja veiem la digitalització del cicle urbà de l'aigua. Al component 6 veiem l'eficiència energètica en la xarxa estatal de carreteres. Al component 11 tenim temes de seguretat per l'administració. Al component 12, temes d'inversions, perdó, inversions de la cadena de valor del cotxe elèctric, sí? I del sector alimentari, agroalimentari. Això també són dos PERTEs, el PERTE del vehicle elèctric i el PERTE agro. Per tant, també veiem dues inversions més relacionades amb els PERTEs.
quatre o cinc components més que hem volgut destacar. Doncs tenim el component 13, suport a l'emprenedoria, digitalització i innovació de pimes. El component 15, el tema dels microxips, que també és un dels perdes que ha mencionat la Gemma. Doncs volen fer inversions per incentivar la inversió privada i facilitar l'accés a finançament al sector dels semiconductors. Ja veurem que és un perte molt important. Quan entrem a la part de xifres, veurem que és un perte molt important al qual s'hi volquen molts recursos i, per tant, és el perte més important a nivell quantitatiu. A més, el component 17, temes o millorar l'accés al finançament dels sectors aeroespacial i de salut, també hi ha dos pertes, el perte aeroespacial i el perte de salut. El component 22, tenim la reforma a la llei de la protecció de consumidors. Hi ha inversions o projectes amb impacte social i mediambiental. El component 25, tema de digitalització i continguts d'informació per sector audiovisual. Sí, veurem que també hi ha un fons que es dedica només a temes audiovisuals. I el component 28, incentius fiscal per la renovació d'edificis i millora energètica. I vehicles elèctrics i punts de recàrrega. Sí, això en aquest cas és una reforma. Però, bueno, com veieu, tot va en línia una mica, no?, amb les principals línies que descrivia la Gemma de l'addenda i alhora amb els principals temes. Per tant, aquest és un recull dels 28 dels 30 components que havíem modificat i, a més, hem dit també que s'afegia un nou component, que era el component 31. El component 31, que és el de RePowerEU. RePowerEU és un programa a nivell europeu creat per la Comissió Europea arrel de les crisis energètiques, de la guerra d'Ucraïna, l'alta inflació, etcètera, etcètera. Es va decidir o es va pensar que s'havia de reduir la dependència energètica de l'exterior de la Unió Europea per evitar possibles riscos geopolítics o riscos a nivell de reducció de demanda, increment de preus, etcètera, etcètera. I, per tant, amb aquestes inversions el que es pretén és canviar l'autonomia energètica i estratègica d'Espanya i Europa a l'hora d'obtenir energia. Sí? Per tant, es vol accelerar la transició energètica, diguéssim, sortint de les fonts d'energia fòssils i passant més cap a les renovables, alhora que redueix la dependència de l'exterior. Sí? Per tant, intentar tenir més recursos propis i, dos, que aquests recursos propis que es tenen no siguin amb combustibles fòssils, sinó que siguin més aviat amb renovables. És, ja va en línia una mica amb la idea del pla i de la fase 1, però aquí, si es vol afegir, no, o s'ha afegit aquest pla, aquesta dotació pressupostària, específicament per poder accelerar, diguéssim, totes aquestes reformes. No? I com veiem aquí, per un cantó es vol accelerar el desplegament de les renovables integrades en edificis, és a dir, això ja formava part de la part 1, de la fase 1 del PRTR, però aquí es vol accelerar. Accelerar el desplegament de l'hidrogen renovable. També ja formava part de la fase 1 del pla. Ja veurem ara que hi ha un perte d'energies renovables, com ja hi havia una dotació pressupostària a l'inici del pla. Ara se li afegeix una segona part. Es volen impulsar les capacitats productives, industrials i tecnològiques de la cadena de valor. Accelerar la descarbonització de la indústria, una mica en línia amb el que us deia, no? Fugir dels combustibles més fòssils i anar cap a les renovables. Per tant, això també ja formava part de la fase 1, però ara es vol, diguéssim, incrementar, no?, o intensificar. A més, es vol accelerar la promoció de l'economia circular, impulsar la construcció d'infraestructura del sector energètic, una mica en línia amb el procés de descarbonització, no? Per tant, com veieu, aquest programa RePowerEU, diguéssim bé, és un component, no, un component una mica més transversal, no? Toca diferents línies, però totes en la mateixa direcció, que és la de reduir autonomia o dependència energètica de l'exterior, augmentar l'autonomia estratègica i facilitar la transició cap a noves fonts de consum d'energia que siguin renovables i que no siguin fòssils. Bé, entrem a la segona part. Diguéssim, hem vist la primera part, que era la dels components. Després hem vist que hi havia tota la modificació de les fites i objectius, no? Que diguéssim aquí, com he dit a la introducció, les fites i objectius és allò que es va negociar entre l'Estat i la Comissió Europea. La Comissió Europea
dona els diners, fa els desemborsaments que mostrava la Gemma en aquell calendari, on els desemborsaments van lligats a un determinat número de fites i objectius que s'han de complir durant un període determinat. Per tant, l'Estat ha negociat, diguéssim, a canvi de diners, el compliment de fites i objectius. En algun dels casos, l'Estat aquestes fites i objectius els traspassa a departaments de la Generalitat. Sí? Doncs, divideix, doncs, si ha de construir un determinat número o ha de fer un determinat número d'accions, ho divideix entre les comunitats autònomes segons ells creuen convenient, i llavors les diferents comunitats autònomes són les que fan la seva part, reben uns diners per fer la seva part d'aquestes fites i objectius, i l'Estat ho agrega i ho justifica davant de la Comissió. En el cas de l'addenda, s'han actualitzat 69 fites i objectius estatals, de les quals 30 tenen a veure, diguéssim, amb les actuacions que estan duent a terme els diferents departaments de Generalitat de Catalunya. A nivell estatal s'han modificat un 17% de les fites, aproximadament, mentre que un 83% han quedat sense modificació, han quedat igual, i a nivell de departament, doncs bé, com veieu, amb els principals departaments o el departament que ha patit més canvis en l'empresa i treball, seguit del d'acció climàtica i educació i drets socials. Sí? En general, són alguns canvis de fites i objectius en els quals ara veurem quines són aquestes tipologies de canvi. No? Vale. Doncs les tipologies de canvi que es poden trobar, bàsicament les podem classificar en tres grans blocs. No? Per un cantó es pot ampliar el termini de compliment, per un altre cantó una ampliació o reducció de l'objectiu i en tercer lloc una modificació de la unitat de l'indicador. Quan es van negociar inicialment a la fase 1 del pla, es va dir que aquestes fites o les diferents fites i objectius eren inamovibles, i un cop pactades no es podria modificar a no ser que hi haguessin circumstàncies excepcionals. Tot això, com sabeu, es va pactar l'any 20 i l'any 21, sobretot més aviat a principis del 21, la primera meitat del 21. Per tant, des de llavors hi ha hagut diferents desenvolupaments, no? En gran mesura, o els principals, podríem dir que són la guerra d'Ucraïna i l'increment de preus, la inflació i la crisi de materials. Per tant, això es considera que ha significat una circumstància no prevista que sí que justificava la modificació o que permetia modificar la compliment o alguna de les fites i objectius. No? És a dir, tot allò que no, diguéssim, no fos culpa de l'Estat membre, no fos una circumstància que l'Estat membre no ha fet bé, sinó que li ve donada de fora, sí que permetia modificar-ho. Per tant, sobretot en temes de, per exemple, renovació d'habitatges, etcètera, etcètera, on sí que la crisi de materials ha tingut una afectació més alta i també per temes d'inflació. Aquests temes que sí que s'han pogut, diguéssim, justificar, que l'Estat ha pogut negociar amb la Comissió Europea, justificant el per què s'anava amb retard respecte al que s'havia pactat, la Comissió ha accedit a poder modificar aquestes fites i objectius. Sí? Per tant, en alguns casos, com veureu, ara tenim aquí alguns exemples, sobretot exemples de com ha afectat a la Generalitat, o com afectarà, de fet, a algunes de les fites i objectius que tenen la Generalitat. Per tant, ha permès modificar terminis de compliment, modificar l'objectiu en si, sí? La terminologia, ja sigui l'objectiu a assolir o la forma de comptabilitzar l'indicador. Sí? Tot això no ho trobem. Bé, tot això ho trobem en el document que es va publicar, que és el Council Implementing Decision del Consell Europeu, on hi ha el llistat de totes les fites i objectius. Aquest d'aquí és una captura de pantalla d'un dels objectius, en aquest cas l'objectiu 49, que veieu, objectiu 49, component 3, inversió 2. Doncs aquí s'ha de construir un laboratori o un lloc per animals que tingui les característiques de bioseguretat. Com veieu aquí, es descriu també quin és l'horitzó temporal, quin és l'objectiu, en aquest cas 1, que és la construcció d'una facilitat o un edifici, i
quin és la unitat d'indicador. En aquest cas és un percentatge, podria ser número d'habitants, podria ser altres coses, no? En aquest cas és número. Per tant, tot això surt del Council Implementing Decision, a l'annex surt tot, han llistat totes les fites i objectius, i ara en la modificació s'ha publicat diguéssim, un nou Council Implementing Decision que modifica les diferents fites i objectius. Nosaltres hem fet la feina d'anar mirant un per un perquè no està, diguéssim, no especifica la 49, ara passa d'una cosa a l'altra, sinó que simplement has d'anar mirant, has d'anar comparant els dos documents. Nosaltres hem fet aquesta feina, ho vam compartir amb els departaments que són gestors i que tenen fites i objectius a complir per facilitar-ho, però tot i així, lògicament, els departaments tenen contacte directe amb els ministeris, que són qui els informen dels diferents canvis i, sobretot, com els afecten els canvis. Ara ho veurem amb més detall. Per exemple, tenim tres, diguéssim, tres grans tipologies de canvi. El primer exemple és quan hi ha canvis en l'unitat de l'indicador i la temporalitat. Sí? En aquest cas, es canvia quina és la meta, és a dir, teníem un indicador i ara el canviem i, a més, canviem la temporalitat. Normalment la temporalitat sempre és per anar una mica més enllà, no? Quan com us deia abans, quan es pot justificar que per circumstàncies externes costa complir l'objectiu o la fita i s'ha de retrasar l'acompliment de la mateixa, es negocia i en alguns, o en la majoria de casos, entenc que s'ha complert. En aquest cas tenim dos exemples del Departament de Drets Socials. Tenim el subprojecte de l'objectiu de teleassistència de Catalunya, on en principi hi havia un pressupost associat de 49 milions d'euros. La primera meta, el que s'havia definit a la fase 1 del pla, era que hi havia d'haver un 90% de persones amb serveis de teleassistència domiciliària acollides al sistema d'atenció a la dependència i la data era a finals de 2023. Bé, doncs això s'ha renegociat i s'ha canviat. En comptes d'anar sobre percentatge de persones, s'ha decidit anar sobre execució pressupostària. Per tant, s'ha d'executar pressupostàriament, és a dir, s'han de dur a terme accions en temes de teleassistència domiciliària per valor de 40,6 milions d'euros i en comptes de ser al finals d'any del 2023, és el primer trimestre de l'any 2025. Sí? Per tant, en aquest cas, com veieu, canvia. Canvia de la tipologia objectiu i l'horitzó temporal. Un altre exemple també en aquest cas de drets socials, subprojectar l'objectiu 326 relatiu al conveni amb Catalunya per a projectes d'accessibilitat universal. En aquest cas són projectes de la millora d'accessibilitat a diferents edificis per facilitar-ne l'accés a persones que tinguin problemes de mobilitat. En aquest cas, què teníem? Teníem que s'havien de dur a terme 74 projectes al primer trimestre de l'any 2023. Doncs bé, en aquest cas, l'objectiu canvia, passa a ser el primer trimestre de l'any 24 i s'ha de, en comptes de ser els projectes per número, ha de ser o s'han d'invertir una quantitat de milions d'euros. Sí? En aquest cas, per exemple, en el cas de Catalunya, segons ens van comentar des de Drets Socials, s'havia assolit ja els 74 projectes, però s'havia fet amb menys pressupost. Doncs bé, ara s'ha de, diguéssim, dur a terme una altra part o executar amb més pressupost, es faran més projectes, però per poder arribar als gairebé 20 milions d'euros que es sol·liciten. Sí, per tant, aquest era el primer exemple de canvis en l'unitat de l'indicador i la temporalitat. Un altre exemple, canvis en el valor meta per l'Estat i la temporalitat. En aquest cas, què veiem? En aquest cas, veiem com canvien el valor. Diguéssim, abans s'havia d'obtenir un valor determinat i ara, en la renegociació, s'ha, en general, reduït el valor que s'ha assolit. En el primer cas, única demanda de comunitats autònomes d'edificis, és a dir, adaptar la infraestructura de telecomunicacions en diferents edificis, amb un pressupost de més de 12 milions d'euros. Inicialment estava previst que fos al finals de l'any 2023 i s'havien de fer a nivell estatal 13.600 edificis, dels quals 2.096 eren els que li tocaven a Catalunya. Com us he dit abans, l'Estat reparteix entre les comunitats autònomes quina part els toca fer del seu objectiu. Per tant, en aquest cas, l'objectiu estatal era 13.600 edificis, dels quals a Catalunya se li havien donat o se li havien donat pressupost per fer 2.096 actuacions. Bé, doncs, post-addenda, aquest objectiu ha canviat temporalment, és a dir, l'objectiu en comptes de ser a finals de 2023 passa a ser a finals de 2024
I a nivell estatal, l'objectiu passa a ser de 13.600 edificis a 7.700. En aquest cas, encara no sabem com això es trasllada a Catalunya. Això, és a dir, el Ministeri competent és qui ha de parlar amb el departament encarregat, en aquest cas el Departament de Presidència, i transmetre-li, bé, doncs, dels 7.600 edificis que s'han de fer a nivell estatal, a Catalunya n'hi toquen tants. Això encara no ho sabem, però bé, el que sí que sabem és que s'ha augmentat el termini. Per tant, fins a finals de l'any 24, i la lògica diria que haurien de ser menys d'aquests 2.000 edificis que hi havia previstos inicialment. Per l'altra banda, també un altre exemple, capacitació digital de la ciutadania, del Departament d'Empresa, un pressupost de gairebé 19 milions d'euros, termini inicial a finals de l'any 25, en aquest cas només canvia el termini final, que passa a ser el segon trimestre del 2026, amb el mateix número de persones que s'han de formar. Sí? I per últim, una altra tercera, diguéssim, tipologia d'objectius, de fites i objectius que han canviat, és aquells que han canviat en el criteri de l'assoliment de l'objectiu. En alguns casos també ha canviat la temporalitat, però es canvia el criteri. Tenim aquí dos projectes, un d'acció climàtica i l'altre de territori. En el cas, per exemple, de l'acció climàtica, és el MOVES, és la subvenció a vehicles elèctrics i punts de recàrrega. En total, s'havien d'assolir més de 45.000 actuacions abans de final de l'any 23. En aquest cas, el que es modifica és que no s'han de tenir els 45.000 vehicles elèctrics i punts de recàrrega subvencionats, sinó que s'han de tenir les sol·licituds de subvenció registrades. Per tant, diguéssim, és un pas previ, no? Es faciliten l'assoliment de la fita, és a dir, veuen que és molt complicat assolir que ja es pugui haver concedit la subvenció en aquest termini de temps, el que es fa és es redueix i es fa un pas anterior a tenir les sol·licituds de subvenció registrades. Una cosa més o menys similar passa en el tema de la rehabilitació residencial. En aquest cas, la rehabilitació de vivendes amb una reducció d'almenys un 30% de la demanda d'energia. En aquest cas, l'assoliment era a finals de l'any 23 s'havien d'assolir 37.000 actuacions de renovació d'habitatge completades, per tant, s'havia d'haver ja dut a terme tota l'obra, com que hi ha hagut crisi de materials, com que hi ha problemes de demanda o, bueno, d'oferta diguéssim, dels serveis de renovació, etcètera, etcètera, s'ha vist que això era més complicat d'assolir, s'ha modificat la fita. Per tant, en aquest cas, en comptes de ser actuacions de renovació d'habitatge completades, han de ser concedides, és a dir, que l'administració pública hagi concedit l'ajut, i en comptes de ser a finals de l'any 23, passa a ser a finals de l'any 24. Sí, per tant, aquestes eren les tres tipologies a grans trets que hem vist de canvis de fites i objectius que tenen afectació per la Generalitat. Entrem ja a la part més, com us hem dit abans, no? Hi havia com tres columnes o tres principals temàtiques en les que veiem les modificacions de l'addenda. Entrem ara a la part més quantitativa. Sí, com hem vist al principi, la fase 1 del pla de recuperació en 69.500 milions. Nosaltres tenim calculat que s'han mobilitzat uns 62.500 milions d'euros aproximadament. Per tant, queden uns 100.000 dependents i uns 4.500 que han quedat deserts, que està per veure si es recol·locaran, com es farà, etcètera, etcètera. Però bé, en qualsevol cas, tota aquesta part seria en transferències. I quan entrem a la segona part de la fase del pla, tot el que seria l'addenda, aquests 93.500 milions que hem parlat, veiem com es divideixen. Per un cantó, tenim d'aquests 93.500, 7.700 són en forma de transferència, sí? Per tant, això, diguéssim, seguirà la mateixa dinàmica que seguien els 69.500 anteriors, és a dir, 7.700 milions d'euros en transferències addicionals, que, com veieu, es destinen 100% a reforçar els PERTEs. Sí? Ara veurem més en detall com es reforcen els PERTEs i com es distribueixen, però van a reforçar els PERTEs. 83.200 en forma de crèdits, els quals alguns van a reforçar PERTEs en forma de préstecs i altres a creació de fons existents. Ara ho veurem amb més detall. I, per últim, 2.600, que també són en transferències, que és la part de Repower EU.
Sí, per tant, també veurem on van a parar, que al final també van acaben anant a un dels fets. Val, doncs veiem quines són les principals inversions. Una mica més en detall, això que estàvem comentant ara, els 93.500 milions d'euros que han, diguéssim, formen part d'aquesta segona part de la venda. Ja tenim 10.300 en transferències, sí? Que veiem aquí, dels quals 7.700 són en forma de... que van destinats a diferents PETES i 2.600 que van al programa Repowering. Sí? Per una altra banda, tenim 83.200 en forma de crèdits que van una part a reforçar PERTES, gairebé 17.000 milions d'euros van a reforçar PERTES i per una altra van a fons finançats amb PERTES. Sí? Veurem quins són els PERTES que es reforcen amb aquests 10.300 milions d'euros en transferències i 16.700 en préstecs. Sí? I veurem com s'estructuren els diferents fons. Sí? Diguéssim, la part de fons és la que és una mica més heterogènia perquè hi ha fons que estan gestionats per l'ICO, hi ha un altre fons que gestionarà el BEI i hi ha una sèrie de fons que gestionaran altres entitats estatals. Sí? Per tant, continuem amb la següent diapositiva on veurem tots els PERTES. Sí, aquí tenim un altre cop els PERTES que inicialment la Gemma ens havia ensenyat. Aquí tenim, els tenim classificats quantitativament. Com veieu, a la fase 1 s'havia donat principal, s'havia donat especial rellevància a tot el tema d'energies renovables i hidrogen renovable i emmagatzematge i la part del vehicle elèctric. Sí, també en menor mesura s'havia dotat de recursos als PERTES de la salut i de les cures i al PERTE aeroespacial. En aquesta segona part, com veieu, es dona una gran importància, sobretot en tema en préstecs, al PERTE dels semiconductors i de la microelectrònica, el PERTE del xip. Per tant, es dota amb 10.700 milions d'euros en forma de préstecs, a més de 1.200 en forma de transferències, per tant, gairebé 12.000 milions d'euros addicionals, cosa que fa passar a la primera posició en lloc d'importància, seguit del PERTE de les energies renovables, que, com veieu, ja era molt important a la fase inicial. En aquest cas, s'hi afegeixen 1.500 de transferències addicionals i, a més, la part de RepowerEU. Sí, recordeu que quan us he descrit la part de RepowerEU hem dit que venia a reforçar accions que ja s'havien fet durant la fase 1 del pla en temes d'autonomia estratègica energètica, renovació de fonts d'energia, descarbonització de l'economia, renovables, etc etc. Doncs bé, com veieu, s'ha decidit posar els 2.640 en forma de transferència del RepowerEU també formen part del PERTE de les energies renovables. Sí? Per tant, el PERTE de les energies renovables que arriba gairebé als 11.000 milions d'euros. I a partir d'aquí, doncs, en menor mesura, ja hi ha la resta del PERTE. No? El PERTE del vehicle elèctric, que estava dotat amb molts recursos inicialment, ara se li ha dotat una part de préstecs també relativament important, amb 1.000 milions d'euros, per tant, fins als 4.000 milions d'euros. I ja una mica més per darrere tenim els de la digitalització del cicle de l'aigua i la descarbonització industrial, amb xifres relativament similars, on s'hi afegeixen 1.000 milions en transferències addicionals i més de 1.700 en forma de préstecs per arribar als 3.000 i escaig milions d'euros. En el cas del PERTE de les economies de les cures, també és més que doble la dotació inicial en forma de transferències. En el cas de Salut de Vanguardia també es doble, en aquest cas 500 en forma de transferències i 300 en forma de préstecs. A la indústria agroalimentària gairebé es doble també. I en el cas, per exemple, de l'economia circular, sí que es posa una dotació molt més important. No? Dels 200 milions d'euros inicials se n'afegeixen 600. I en el cas de la nova economia de llengua s'afegeixen en forma. Per últim, en el cas del PERTE naval, es queda tal com està amb 150 milions. Per tant, com veieu, s'ha decidit, diguéssim, no? retocar una mica l'estructura dels PERTEs. Alguns PERTEs que en el seu moment no tenien massa importància, ara sí que guanyen en importància. Altres PERTEs que abans eren importants, ara queden una mica més diluïts en tot el que seria l'estructura dels PERTEs. I el nivell d'execució dels PERTEs
Al final, els PERTEs el que són diferents convocatòries. Una convocatòria del PRTR associada a un compromís d'inversió es diu, molt bé, doncs aquesta convocatòria en particular, com que tracta d'un tema de PERTE o un tema important d'una indústria tractora, etc etc, la classifiquem dintre d'un PERTE. No és que es facin, diguéssim, un nou pla en paral·lel al pla inicial, sinó que simplement dins del pla inicial es diu, molt bé, doncs aquest component i aquesta inversió, això ho incluïm a dintre d'un PERTE en particular. Llavors, el grau de desenvolupament dels diferents PERTEs varia. Hi ha PERTEs que estan bastant desenvolupats, per exemple, el PERTE del vehicle elèctric ja va tenir convocatòries en la fase 1 del pla per grans quantitats de diners. Altres PERTEs, com per exemple el PERTE del xip, sí que va una mica més tard, doncs lògicament també pel fet de que molta part ve donada per l'arena. No? Per tant, el nivell de desenvolupament dels diferents PERTEs és variat, però sí que en els principals PERTEs ja hi ha hagut les convocatòries molt grans. No? En el PERTE del vehicle elèctric hi ha hagut convocatòries per valor de més de 2.000 milions d'euros. El d'energies renovables també hi ha hagut convocatòries d'hidrogen, etc etc, també molt grans. Digitalització del cicle de l'aigua, també hi ha hagut una convocatòria molt gran de 400, 300 o 400 milions d'euros. Descarbonització industrial també. A la indústria agro també hi ha hagut convocatòries per valor, o la convocatòria gran de per valor de 500 milions d'euros. Per tant, diguéssim, els diferents PERTEs, sobretot aquells que tenen una gran part de transferències a la fase 1, s'ha anat ja mobilitzant bastant recursos. Sí? Tot el que seria la part de transferències addicionals i préstecs s'està mobilitzant ara. Alguns ja es van començar a mobilitzar o ja tenien previst incloure-ho a l'addenda, per tant, es van ja mobilitzar o anar anunciant abans de signar l'addenda, però sí que tots s'estan executant ara un cop l'addenda ja està aprovada. En resum, tenim que en si la fase 1 del pla teníem 14.000 milions destinats al 14.000 dels 70.000 milions destinats al PERTE, ara ens trobem que tenim 40.000 dels 160.000 milions d'euros destinats als PERTEs. Sí? Hem vist al principi, si us en recordeu del gràfic inicial, hem vist aquí que teníem els PERTEs, aquesta part d'aquí i aquesta part d'aquí que ja hem vist, i ara entrem a la part de fons finançats amb els préstecs. Sí, en aquest cas tenim 60 o 66.000 milions d'euros. Per tant, d'aquests 66.000 milions d'euros que veiem que hi ha en forma de fons, els podem classificar en tres grans blocs. El primer bloc són 40.000 milions d'euros que gestionarà l'ICO. Un segon bloc seran 20.000 milions d'euros que es gestionarà a través del BEI, que és el Fons de Residència Autonòmic, i uns 6.000 i escaig milions d'euros, 6.700 milions d'euros, que es gestionen a través d'altres fons. Anem a veure per parts com funcionaran aquests 66.000 milions d'euros. Per tant, els primers 40.000 estan gestionats per l'ICO. L'ICO ha rebut, com veiem, una gran quantitat de diners i ho distribueix en 5 fons principals. Principal fons, per valor de 22.000 milions d'euros, línia ICO-Verd, per dur a terme inversions que afavoreixin la transició verda, ja sigui empreses privades, particulars o empreses públiques. Un segon fons per a empreses, que permeti, per valor de 8.000 milions d'euros, que permeti accedir o facilitar el finançament per a empreses, sobretot pimes, però empreses en general. Un altre fons de 4.000 milions d'euros per a start-ups, en tema de tecnologies disruptives. Un altre fons de 4.000 milions d'euros per augmentar el parc d'habitatge social i de lloguer assequible. Si us en recordeu, quan hem vist els components, un dels components deia que es facilitaria una inversió en parc d'habitatge social. Per tant, aquí ho tenim plasmat. I, per últim, en temes d'audiovisual. També hi ha hagut un lloc que us he dit, que mencionava algun dels components, el 27, em sembla que era, que deia la part del sector audiovisual. Doncs aquí també ho tenim plasmat en un dels fons. Per tant, aquests seran els 5 principals fons que gestionarà l'ICO, i el que sabem fins ara com el gestionarà és a través de 4 grans instruments financers. Sí? Per una banda, línies ICO-MRR en col·laboració amb les entitats de crèdit. Això és bàsicament com opera l'ICO normalment a través de les entitats de crèdit, que són les que, diguéssim, ofereixen els préstecs de l'ICO. En general, els préstecs de l'ICO
tenen unes condicions més beneficioses que els préstecs de les entitats financeres i, per tant, se suposa que a nivell de tipus d'interès, a nivell de carència, a nivell d'avals, faciliten l'accés a finançament d'empreses. Per tant, aquesta serà la primera línia. Després hi ha una part de finançament directe amb l'ICO, on diguéssim, es pot accedir directament a les empreses que necessitin finançar-se directament amb l'ICO. I després hi haurà una part que no és tant de, diguéssim, de finançament, sinó és més a través de l'adquisició de bons i títols de deute o inversions en capital d'empreses i projectes. Aquesta última part d'inversions en capital d'empreses i projectes es fa a través d'Axis, que és una empresa de l'ICO, que és la que diguéssim, gestiona els fons d'inversió i les inversions en empreses i en fons d'inversió. Sí? Per tant, diguéssim, aquesta estructura ja existeix, és una estructura que ja existeix, perquè l'ICO tot això ja ho fa, l'ICO ja té préstecs a empreses a través d'entitats de crèdits, ja té finançament directe, ja fa adquisició de bons i ja fa inversions de capital a través d'Axis, que és una societat que ja opera, que està operant al mercat. Per tant, simplement és dotada més recursos a les quatre línies. Del total, en qualsevol cas, com hem dit, les inversions o els préstecs que es donin sempre han d'anar en una d'aquestes cinc línies. No es pot donar un préstec per una cosa que no pugui caure en alguna d'aquestes cinc línies. Del total de préstecs que s'estima o del total de préstecs que hi haurà, els 40.000 milions, es calcula que un 75% anirà a través d'intermediaris financers. Per tant, estaríem parlant sobretot de la primera, de les línies ICO i de les inversions en capital de d'empreses. I d'aquest 75%, dos terços seran a través d'entitats de crèdit, segurament, diguéssim, a la primera línia. Per tant, un 50% dels 40.000 milions segurament es gestionaran a través d'entitats de crèdit i un terç, per tant, uns 25.000 aniran a través de fons de capital risc. Per tant, l'última, diguéssim, la part d'inversions en capital, però també en tema d'adquisicions de bons i títols de deute. Sí? Per tant, tenim que un 50% del tot anirà a través de les línies ICO i un 25% més o menys del total anirà sobretot a través d'Axis i a través d'adquisicions de bons i títols. Val. Això era, diguéssim, la part, no? La primera part que hem vist que gestionava l'ICO, aquells 40.000 milions. Després hem dit que hi havia 20.000 milions que es destinarien al fons de resiliència autonòmic. I després hi havia uns 6.000 i escaig, 6.700 milions que es gestionaven a través d'altres. Bé, entrem en la segona part, en aquests 20.000 dels fons de resiliència autonòmic. Segurament aquesta és la part que a nivell de la Generalitat pot ser més atractiva, tenint en compte que es dotarà o es posarà a disposició de diferents actors públics i privats, en aquest cas hi poden accedir les comunitats autònomes, un 20.000 milions d'euros per fer diferents inversions. Com es gestionarà això? Bé, per una banda, el Banc Europeu d'Inversions serà qui gestionarà els fons. Val? A partir d'aquí, i després veurem una mica com els préstecs funcionaran, a l'Estat traslladarà a les comunitats autònomes els avantatges de finançament. Per tant, els préstecs, ara veurem les condicions dels préstecs, que la Comissió Europea dona a l'Estat, l'Estat els traslladarà a les comunitats autònomes a través del BEI. Sí? Això sí, ja estan definides les àrees, per tant, no es poden fer inversions fora d'aquestes àrees. Com sempre, les àrees són transversals al pla i sempre van més o menys en les mateixes línies. Per tant, per un cantó, habitatge social i assequible i regeneració urbana, per un altre cantó, transport sostenible, competitivitat de les pimes, industrial, investigació, desenvolupament i innovació, turisme sostenible, economia de les cures i gestió d'aigües i residus i tensions. Per tant, dintre d'aquestes set grans àrees és on s'han de fer les inversions i s'hi assignen 20.000 milions d'euros. Sí? D'aquests 20.000 milions d'euros es divideixen de la següent forma. 3.500 en una línia pública directa, 16.000 milions en unes línies dirigides a entitats privades o públiques i 500 al compartiment d'Investiu. Investiu és una inversió que també gestiona el Banc Europeu d'Inversions que serveix per projectes, sobretot privats, ja sigui garanties, ja siguin préstecs. Entrem una mica més en detall de les tres línies, com és tot el que sabem.
Tot això ve del Real Decret Llei del Real Decret Llei 8 del 2023 del 27 de desembre de l'any 23, per tant, de fa menys d'un mes, on es va posar es van marcar les línies mestres sobre com funcionarà aquesta col·laboració encara entre l'Estat i el BEI. Encara queden moltes àrees en les que no es coneix com funcionarà, però bé, aquí es van marcar, diguéssim, les primeres directrius. El primer que deia és que l'entrada de compte Espanya i el BEI havia d'entrar en vigor abans a final de 2023 i s'acordaven els instruments per dur a terme les inversions. En el cas de la línia pública directa, serà un instrument de cofinançament on el gestionarà el BEI i servirà per invertir en grans projectes. El BEI és una institució que està acostumada a fer grans inversions i grans projectes, per tant, ells, diguéssim, utilitzaran la seva experiència a l'hora de valorar aquestes grans inversions i a l'hora de donar finançament i analitzar la viabilitat. En aquest cas, en alguns casos, també podria el BEI mateix pot cofinançar, és a dir, hi haurà una part MRR, però podria cofinançar també alguna part amb els seus propis fons i, a més, de l'aportació que faci l'òrgan públic o privat. En aquest cas, com que són grans projectes, se suposa que tendiran més cap a la part pública. Sí? Tenim 16.000 milions d'euros a entitats privades o públiques on es, diguéssim, es diferenciaran en tres grans línies. No? Primer, un instrument intermedi pel finançament de projectes de desenvolupament urbà i turisme sostenible, on això està gestionat pel BEI, i això ho farà a través de les seves línies habituals d'intermediaris financers que operen el BEI habitualment i que ell mateix ho supervisa. No? Aquests intermediaris financers seran qui faran la selecció, el finançament i la gestió dels projectes d'inversió. Per tant, ja no són projectes tan grans com els anteriors, sinó que el BEI aquí ja són uns tíquets una mica més petits i el BEI ja delega part de la selecció, finançament i gestió del projecte a un intermediari financer seleccionat amb els que normalment operen. A més, també hi ha els instruments de crèdit privat sènior, que també estan gestionats, en aquest cas, pel FEI, pel Fons Europeu d'Inversions, i en aquest cas és donar finançament alternatiu que no sigui bancari a pimes i midcap. Sobretot aquí és en empreses més start-ups o diguéssim, en els processos de formació de l'empresa o en els processos de desenvolupament de l'empresa on encara no tenen accés a finançament bancari, doncs se'ls dona a través d'equity, se'ls dona ajuda. Això el FEI també ho fa molt sovint, per tant, és una eina amb les que operen, en les que inverteixen en empreses, en start-ups, etcètera, etcètera. Per tant, aquí també es podrà donar suport a empreses. I després, l'asset-backed securities, que també està gestionat pel BEI, i llavors aquí el que es fa és simplement garantir una cartera ja existent de préstecs o intermediari financer perquè aquest pugui prendre més riscos. Sí? Per tant, si una entitat financera té una sèrie de préstecs concedits, el FEI el que diu és jo et garanteixo això si tu aquests fons que jo et garanteixo aquí els utilitzes per augmentar la teva cartera de préstecs i pots donar, diguéssim, aquí el que es fa és augmentar la quantitat de préstecs que es donen, sobretot a pimes i empreses que estan començant, i en alguns casos també particulars. En qualsevol cas, el BEI estaria gestionant aquests fons per compte risc d'Espanya, per tant, Espanya li dona els fons i el BEI els gestiona per compte risc d'Espanya, els quals el BEI carregaria unes comissions a l'Estat. Encara això està per definir, no, públicament no hi ha res. I, com hem dit, en algun cas el BEI coinvertirà els seus propis recursos, ja siguen similars condicions o un pèl diferents. I per últim, els 500 milions d'euros del compartiment dels estats membres d'Investiu, el que deia el Real Decret Llei 8-2023, simplement s'autoritzava a Espanya a realitzar una aportació a la Comissió Europea per tenir aquest compartiment dins de l'instrument Investiu, que també serveix per invertir en projectes que el BEI considera rellevants per, sobretot, organismes privats. Sí? Aquesta era la segona part, la part dels 20.000 milions d'euros del Fons de Resiliència Autonòmic i, per últim, tenim la part dels fons d'inversió més petits que no gestionaran ni l'ICO ni el BEI, sinó que gestionaran altres entitats. En aquest cas tenim 6 fons, com veieu, la quantitat no són tan grans, dels quals només
Tenim informació del segon, el coinversió en grans projectes de l'Estat. Aquest fons de coinversió també formava part del Real Decret Llei 8-2023, on s'explicaven les línies mestres, que era l'objectiu de treure inversió estrangera i impulsar la modernització productiva, el creixement sostenible i la transició ecològica i digital de l'economia. I com ho faria? Doncs a través de la compra de participacions, a través d'entrar en les diferents empreses, en el capital social d'empreses o aportacions de fons de vehicles d'inversió. Això comptarà amb un panel d'experts com a òrgan consultiu i estarà fiscalitzat per un comitè interministerial tècnic d'inversions que es crearà. En principi, la idea és que a finals del primer semestre del 25 haurien d'estar compromesos al 50% i a mitjans de 2026 al 100% del fons. La resta, doncs, com veieu, un fons de ciberresiliència i ciberseguretat, un fons de reforç a empreses afectades pel Covid, un fons de recolzament a pimes, com veieu, gestionats per CEPI, COFIDES, el de pimes per CERSA i ENISA, un fons d'incentius fiscals i un fons d'impacte social. Aquesta és la informació que tenim a hores d'ara. Com funcionen els préstecs? Bé, doncs els préstecs, tots els préstecs, els 66.500 milions, però també aquests préstecs que surtin dels PERTEs, tindran unes condicions marcades per la Comissió Europea. És a dir, la Comissió Europea, a nivell mancomunat, a nivell europeu, és qui accedeix als mercats de deute per finançar aquest deute i, lògicament, ho fa amb unes condicions més favorables degut a la millor condició o al millor rating que tenen. Per tant, se suposa que hi ha uns avantatges pels estats membres que ho rebin. I el que farà la Comissió Europea és traslladar tots els costos que ella té d'emissió al beneficiari, és a dir, en aquest cas l'estat espanyol. Quins són aquests costos? Bé, per començar tenim el cost del tipus d'interès. Us hem posat aquí un exemple de com s'estan col·locant el deute a la Unió Europea, per exemple, a 15 anys i a 30 anys. Veieu que això ha augmentat, lògicament. De l'any 21 ha passat del 0,25, a finals del 23 va passar el 3,3% d'interès. En el cas del tipus d'interès de 30 anys, doncs ha passat del 0,7 al 3%. Sí? A més d'aquest cost, que és el tipus d'interès, hi ha costos associats, els costos d'emissió, de custòdia, etcètera, etcètera. Tots aquests costos associats a emetre el deute també es traslladen a l'estat que sol·liciti, o a l'estat membre que sol·liciti el préstec, en aquest cas l'estat espanyol. Queda veure com aquests costos es traslladen al beneficiari final. És a dir, tenim per un cantó, com hem vist abans, que en algun cas el BEI posarà també costos extra dintre dels préstecs. L'Estat en principi ha dit que no afegirà res, per tant, veurem quin és el cost final que acaba arribant al consumidor o final, no? En qualsevol cas, se suposa que les condicions seran sempre més favorables que aquelles condicions que l'empresa pugui accedir al mercat, sobretot per a empreses petites, pimes, mid-caps, etcètera, etcètera, que tenen un accés a finançament una mica més difícil que la resta. En qualsevol cas, els préstecs tindran un termini d'amortització de 30 anys i una carència de 10 anys. És a dir, durant els primers 10 anys no s'haurà de pagar res i es podran amortitzar fins a 30 anys. Això sempre és negociable, depèn del moment en què signi, pots decidir reduir-ho, però tens la possibilitat de fer-ho fins a aquest període. Això significa que aquests 30 anys permeten que les inversions, no, sobretot a nivell privat, es puguin dilatar una mica amb el temps. Sempre s'havia dit que el PRTR havia acabat el 26. En aquest cas, els préstecs, el pagament i alguna de les actuacions que es duguin a terme a nivell privat es poden allargar més enllà de l'any 26. Val, doncs això és una mica diguéssim, com veiem, o quina són la informació que tenim sobre la deuda, no? Que és el que sabem com es distribuiran els fons, qui gestionarà. Falta una mica també veure, no? La segona part, no? Sabem qui gestionarà, però com això arribarà a l'usuari final, encara, doncs com heu vist, la part del BEI encara està desenvolupant-se, encara estan veient quins són els costos que el BEI donarà a la resta es negociaran amb l'Estat. Per tant, ja diguéssim una segona part, hem vist que l'ICO ja ha començat a dir com això es durà a terme. Segurament la part de l'ICO és la part més fàcil perquè ja està el mecanisme funcionant. Sí que ara, ja ho veurem a la part de riscos i oportunitats, és una gran quantitat de diners afegit, però bueno, els canals ja existeixen.
I, per tant, hi ha alguns detalls, però bueno, comencem a conèixer les línies. A partir d'aquí, quines són les oportunitats i els riscos que nosaltres hem identificat? Les oportunitats, bàsicament, les dividim en cinc grans eixos. La primera, la possibilitat d'invertir fons més enllà del 26. Sí? Per tant, es dota amb major flexibilitat, no fa falta apurar o córrer per acabar les inversions abans del 26. I donarà més temps per la realització de grans projectes d'inversió. Per una altra banda, s'han introduït flexibilitat en l'assoliment de metes, de fites i objectius. Per tant, això facilita l'acompliment de les mateixes, sí? Per tant, redueix el risc d'incompliment i, diguéssim, considerem que són objectius més realistes. Per altra part, la distribució de préstecs pel sector bancari creiem que pot facilitar l'arribada de fons a l'usuari final. Fins ara, no? Des de la Direcció General de Fons Europeus hem anat dient que som conscients de les dificultats que hi ha per l'usuari final d'accedir als fons per la multiplicitat d'òrgans convocants, de fonts d'informació, queda tot molt difuminat. L'usuari final no sap ben bé on anar, es troba amb poc temps per dur a terme els seus projectes, etcètera, etcètera. Ara, a través del sector bancari, totes les empreses o pimes tenen accés al sector bancari, per tant, segurament aquests fons podran arribar millor a l'usuari final. Després, projectes, una mica en línia amb el que dèiem, no? aquestes convocatòries que s'han fet fins ara, que quedaven molt, diguéssim, difuminades, alhora, en alguns casos, es restringia molt la possibilitat d'alguns beneficiaris o potencials beneficiaris de participar-hi. En alguns casos, per exemple, es restringia la participació a determinats CNAE. Doncs si una empresa no complia amb aquell CNAE, tot i estar en aquell mateix sector, no podia accedir en alguna línia de fons o de subvencions. En aquest cas, a través dels préstecs, com que només ens centrem en tipologia d'inversions, com hem vist abans, no estarà tan restringit. Per tant, entenem que potencials beneficiaris que fins ara no havien pogut obtenir fons, ara podien accedir a fons. Sí? I per últim, com hem vist, es reforcen PERTEs, sí? Alguns dels quals en el passat tenien molt poca importància, ja tenen importància, i això pot anar alineat amb projectes que es podrien dur a terme a Catalunya, no? Com el projecte del XIP europeu, el projecte de l'Hydrogen Valley of Catalonia, en temes de digitalització i racionalització d'aigua i en temes de descarbonització de la indústria. Sí, per tant, inversions importants i principals que es tenia previst o que Catalunya havia pensat que podia dur a terme amb els fons Next Generation, sembla que ara es podrien dur a terme. És important que dintre de totes aquestes oportunitats, no, val a dir, això no són, com hem dit des del principi, no són transferències, són préstecs. Per tant, s'hauran de retornar i amb un tipus d'interès. Segurament un tipus d'interès més beneficiós i que facilitarà alguna part d'inversió, però no és el mateix que quan tens un ajut a fons perdut al qual no has de retornar. Sí, és diferent, però bueno, igual permet augmentar la tipologia d'inversions, permet augmentar el número de beneficiaris que poden accedir als fons i, al cap i a la fi, permet augmentar inversions i també augmentar la col·laboració pública o privada que dèiem. Quins són els riscos que veiem en l'aprovació de la renda? Bé, doncs, com dèiem, per exemple, aquesta gran entrada a fons complica la gestió per part dels òrgans que ho gestionen. Això li està passant a l'administració pública, tant a nivell estatal com també a nivell autonòmic, on una gran quantitat de fons amb una plantilla que ja té, diguéssim, una feina estandarditzada on l'entrada de gran quantitat de fons genera un tensionament i has de uns colls d'ampolla. Doncs això ens fa por que pugui succeir també, per exemple, en el cas de l'ICO. L'ICO ja ha dit que li serà complicat gestionar 40.000 milions d'euros amb la quantitat de treballadors que té ara. Per tant, pot veure's afectada l'eficiència. A nivell del BEI segurament queda tot una mica més difuminal perquè sí que hi ha més personal, però bé, l'entrada de 20.000 milions de gestionar pel BEI tampoc és una cosa fàcil. La part de préstecs a través d'actors privats, bé, veurem si els actors privats tenen incentius a col·locar aquests préstecs ICO-MRR o
no creuen que tinguin un rendiment suficient i els donin a través d'altres o que donin altres productes propis, no? És a dir, al final la finestreta del banc t'ofereix el préstec que et convé més a tu però que també li convé més a ell, no? Llavors, bueno, està per veure o si els, aquests préstecs i quan són suficientment atractius tant pel beneficiari com pel venedor com per col·locar-los, no? Llavors, clar, aquí ja no és l'administració pública respecte al beneficiari final, sinó que hi ha un intermediari privat entremig que també vol fer negoci. Llavors, segurament el part del préstec, no, els costos que dèiem abans associats, es sumarà una part, no, que igual l'entitat privada també vol afegir algun cost. Bé, com dèiem, aquesta segona part de préstecs computarà com a deute públic, per tant, requerirà un creixement econòmic robust per evitar incomplir les regles de dèficit. Sí? Per tant, també és un tema que s'ha de tenir en compte. I la part del calendari tampoc està molt clar com queda establert el fons de resiliència autonòmic, si es podrà anar més enllà del 26, sembla que no, però les inversions, és a dir, es podran comprometre les inversions abans del 26, encara està una mica sobre la taula a veure com es donarà a terme. Per tant, això posa en risc el fet que, de fet, si fos el 26 quan s'han d'haver executat tots aquests projectes, posa molt en risc que es puguin dur a terme, no? que hi hagi temps suficient per dur-los a terme o que es puguin complir amb els termes. Doncs bé, aquests són els quatre riscos que nosaltres veiem, sobretot a nivell més general de l'addenda. I ja aquí, com que entenc que la presentació us arribarà, hem posat tres documents útils on bàsicament és la informació, diguéssim, base de l'addenda, no? Són els documents més densos publicats per la Comissió Europea i el Consell d'Europa i l'últim, el document de la presentació de l'addenda per al govern. L'últim sí que és un document més de cara al públic i, per tant, més light de llegir, però hi ha menys informació, és una informació molt més general. En canvi, els dos primers sí que és una informació molt més detallada, però és un document molt més dens. És el capturar la pantalla que us ensenyava abans, amb el detall de totes les fites i objectius, què s'ha de complir, etc etc etc. I això és tot per part nostra. No sé si hi ha preguntes. A veure. I si no, ja donaríem la sessió per tancada. Vale, em diuen que no hi ha preguntes. Doncs bé, com sabeu, perdó, com sabeu, nosaltres som la Direcció General de Fons Europeus. Aquí teniu la pàgina web on podeu trobar informació. Podeu accedir a tots els recursos que posem a disposició, tant dels gestors a nivell de gestionar els fons, etcètera, etcètera, com de la ciutadania a nivell més de com s'estan executant, com estan arribant els fons a Catalunya, etcètera, etcètera. Per tant, us convido que visiteu la pàgina web si encara no la coneixeu. I, com sabeu, estem a la vostra disposició, tot l'equip de Direcció General de Fons Europeus, en particular l'equip que treballa amb l'MRR, per donar-vos suport en tot allò que necessiteu o solucionar els dubtes que pugueu tenir. A veure, que hi ha una pregunta. Vale. Si els préstecs són tipus fix o variable, els préstecs en principi són... Jo no sé si hi ha el detall, jo crec que els préstecs es defineixen en el moment d'obtenir el finançament, per tant, haurien de ser més aviat a tipus fix, és a dir, el cost de finançament que té la Unió Europea, si la Comissió Europea fixa o emet un deute a 15 anys a un 3%, aquest 3%, la persona que ha comprat el deute se li ha de retornar un 3% al cap de 15 anys. Per tant, com és deute públic, el tipus d'interès queda fixat. Per tant, jo entenc que el cost que es traslladarà és fix, és a dir, és aquest 3%, perquè diguéssim, la persona que ha comprat el deute ha de tenir el retorn que se li ha promès al cap dels anys. Per tant, jo diria que és a tipus... que es traslladarà a tipus fix a l'usuari final.
Però això també està per veure, les característiques dels préstecs. Encara no hem entrat o no hem pogut obtenir el detall de com es traslladarà. També veurem la part del BEI. Igual els préstecs que vinguin a través del BEI sí que té una part fixa, que és el cost del deute, però una part variable, que és els costos que afegeix el BEI de finançament, perquè el BEI accedeix al mercat de deute més sovint. S'haurà de veure també les diferents tipologies de préstecs. Sí? Val, doncs com us deia, si no hi ha més preguntes, com sabeu, estem a la vostra disposició des de la Direcció General de Fons Europeus i podeu contactar-nos quan vulgueu i estarem encantats d'ajudar-vos. D'acord? Doncs res, sense més, moltes gràcies i per la vostra atenció i que passeu un bon dia. Fins la propera.